Segurament a molts de vosaltres us sona qualsevol d'aquestes paraules o les feu servir en el vostre dia a dia. Us heu adonat que no són paraules catalanes? Doncs bé, hola, soc l'Anna Martínez Villanueva, a l'Institut de Viladecavalls, i d'això tracta el meu treball de recerca, el qual he titulat Invasió o paraules de l'anglès en català. D'entrada, els objectius que em proposava a l'inici del treball són tres. En primer lloc, analitzar l'ús de paraules angleses que fem servir en el nostre dia a dia. En segon lloc, estudiar el procés que fan aquestes paraules fins que s'incorporen a la nostra llengua. I en tercer lloc, esbrinar com ho fan les entitats lingüístiques per tal de gestionar aquests manlleus. Per aquest motiu, a la meva part teòrica es defineixen els conceptes més importants, que serviran per entendre posteriorment la meva part pràctica, que és la part més important del meu treball. Aquesta es divideix en una enquesta que va arribar a 400 persones i 3 entrevistes que em van permetre assolir els meus objectius ja esmentats anteriorment. També vaig poder arribar a un seguit de conclusions, com per exemple que els àmbits de la música, la tecnologia i les xarxes socials són en les quals més predominen les paraules angleses respecte a les catalanes. Moltes gràcies.